nosaltres sí, en el piset, com vosaltres. A casa, igual. A casa i en pijama, un pijama de modern, però en pijama. Ara, les cares pintats i pentinats com a portes, però per baix en pijama, perquè enguany que era un dia de quedar-se a casa, d'estar a la família o amb els amics, poqueta cosa... Volem estar amb vosaltres, a casa, fer-vos companyia, que vosaltres ens feu companyia. Molta companyia. I per això tenim un número de telèfon i un hashtag per a que participeu avui en este programa. Volem veure-vos com aneu, si aneu en pijama, en qui esteu, felicitant-nos l'any. I que envien vídeos al 682 064 547. Envieu uns vídeos en horitzontal dient-nos això, on esteu, enviant sobretot a la merda del 2020. I tenim un hashtag també per a Twitter, coixinet, campanades a punt. Volem veure-vos, a veure això, com esteu, si esteu com nosaltres de mudats, encara que són batetes i pijames, perquè això és una sorpresa, perquè tu què portes baix? Vas com sempre, tu dors en conill normalment, no? Jo m'ha ficat avui un pijama, encara que domèstic, per estar avui per casa, però un pijama molt modern. Necessita lluir, mira com estem. L'abuela, també teniu a l'abuela a xocar en el sofà, que li costa alçar-se. Ai, ojalà. Volem veure-vos a tots, per tant, envieu aquest vídeo en horitzontal al telèfon del programa, al 682064547, que dic jo que haguera pogut ser més facilet, però vaja, que vosaltres se l'apunteu i envieu vídeos, també missatges, i en el hashtag també per a participar en les xarxes, campanades a punt o a la merda 2020. I si esteu a casa com nosaltres, perquè nosaltres, mira, estem en un piset, mira la taula... Tenim la taula parada. Ja hem sopat un poquet, però, escolta, la nit és molt llarga i igual fem un ressopó. I sobretot tenim el raïm del Vinalopó, pelaet, per a Eugeni ja preparat, i la clementina per a mi. Ja sabeu que a mi m'agrada menjar en la nit de Cap d'Any clementines. 12 gallonets que ja tinc quasi peladets, o després aniré pelant-me'ls. Les mandarines. Quin any, que desastre. Per això teníem avui especial il·lusió després de... Este és el tercer any que en fem les campanades. I com estava el balcó els altres anys? Il·lusió de dir a la merda el 2020. Com estava els altres anys? Eixim fora, perquè és molt impactant. Mireu com està la plaça. Mireu. Com està això, Carol? Que fort. Com està la plaça? Completament buida. Només es veu un poc de policia. Mira allà, per allà va un. On vas? On vas? Que no ha sopat? El toc de queda! Home, que ja ha afanyat. Vinga, que són quasi les 11. Falta un quart d'hora. Com impressiona, d'haver-ho tingut això. Impressiona un muntó. Com ha sigut un any tan difícil, volem vull dedicar el programa, tot l'especial a la gent que tant ha patit este any, uns més que altres, alguns han deixat enrere la vida, han perdut el seu familiar. I també a la gent que ha estat a primera línia, Sí, també, a tots els professionals. Sanitari, especialment, que ha estat a primera línia. A tots en general, perquè és que este any ens ha afectat a tots, mundialment, globalment. Ha sigut molt impressionant. És l'única vegada que ens passa una desgràcia a tot el món. I al mateix temps, a tot el planeta. I te'n recordes com al mateix temps eixíem durant el confinament, a les 8 de la vesprada, puntualment, aplaudint als sanitaris a les 8 de la vesprada. En pijama, tal qual. Un dia com avui. Este és el nostre balcó, este és l'aplaudiment per a tots vosaltres. I com cantàvem el Resistiré. Resistiré. I al final jo no sé tots els dies tampoc. No me digues. No, jo havia voltes, no ens enganyem, que dies... Què se te passava? Perquè igual t'agarrava netejant, jo què sé, o t'agarrava fent pa, fent una coca. Era un moment molt emocionant on tots estàvem units perquè ens fa falta això, unió, coneixement, trellat, també per a esta nit, feu el favor, i sobretot molta resistència, molta paciència, perquè també ens espera un any que a veurem el 2021. Però deixem arrere el 2020, que això és el més important, falta 1 hora i quart per a les 12 de la nit, i jo crec que ja va sent el moment, Eugeni, de dir junts a la merda 2020! Ai, que bé, que queda una!
de dins, proveu a casa, digueu-ho també a la merda del 2020. Digueu-ho, és que és molt terapèutic, a la merda del 2020. És com quan tens un pet entravessat ahí i la molles ja. Tiraeu-ho tot. Mira, està la policia mirant. No va per vostès. Ai, no, molt bé. Gràcies a les forces de seguretat, a tots els que esteu treballant en una nit com la d'avui tan complicada. Per favor, trellat a casa, Molt de coneixement, I com a molt, això, insulteu a este any passat, dient a la merda del 2020. Ai, Eugeni, anem cap a dins, que fa una frescor, fa una gelor com la d'abans. Com la d'abans, deixes que atravessa la pell, saps? És que no ho notes, que fa un fred diferent este any. Per què vols dir això? Jo què sé, és que el clima també està... El clima també està desfavorable el 2021. El 2021, el 2020 pandèmia, el 2021 veurem què passa. Deixem-se de drames que ja en tenim prou. Anem a convertir en màgia la televisió, perquè la televisió és màgia. Tu podries fer que això estiguera ara ple? Sí, jo voldria veure esta plaça amb el rebombori de sempre, amb el soroll de sempre, eixa música, eixa gent cridant. A veure com seria la cosa. És que estiguera plena, altra volta. Com està l'ambient. Fem una cosa, ja que estem... Espera, deixa-lo sonar un poquet més. Omplim-la més encara, vegam la gent. Vegam la gent. Podem fer que aparega la gent, per favor? No m'ho digues, això serà molt emocionant. Sí, va, que aparega la gent. Mira com balla aquest, el ritme que se balla pitjor que tu. Sí, mira quina quadrilla. Que estaran veient-se ara, tirant tot el record d'aquell dia. I vinga el trago, cuidao que ja vas bufat, que encara queda. No, Eugeni, un moment, per l'amor de Déu. No, anem a treure aquestes imatges perquè és que els haters es pensaran que són imatges d'ara mateix. No, lleveu les imatges, lleveu les imatges, lleveu això, companys. I de haters ja n'ha tingut prou. Sí, que ja ha tingut prou de haters, Carolina Ferre, l'última setmana, per favor, no tingueu disgustos. Traieu imatges, realització, gràcies, fora. Estes són les reals, la plaça buida i peatonal. Per cert, per primera vegada en les nostres campanades... Sí, total, per a què? Per la primera que és peatonal i no pot passar ningú. Però, escolta, de dia fa goig. Fa goig. I el tio Vivo això va pegant voltes, no? Això, el tio Vivo ahí gastant llum i total no n'hi ha ningú. No n'hi ha ningú. I per què pega voltes? Jo crec que ho han deixat per nosaltres, per fer-nos ambient. L'arbre està preciós, l'Ajuntament també, les fonts que van canviant de color. Si és que no podem demanar més. Entrem cap a dins, ja. Entrem cap a dins. Es quedaria ella a soles xerrant. Es quedaria ella a soles xerrant. De veritat, que bé estem avui. Que estarem tots a casa i nosaltres fem-vos companyia, que bé. Ara, una cosa, vosaltres, si no s'heu fet la prova del palet, la prova d'antígens, el PCR, cuidado, Cuidado, perquè nosaltres estem sense mascareta. Nosaltres estem sense mascareta perquè ens hem fet diversos tests. També per al programa que veureu ara a continuació, l'especial des de Benidorm. Tots els que hem participat, tot l'equip, sempre mascaretes, màximes precaucions. Jo he tingut una sort perquè, mira, en l'especial i avui, palet cap a dins. Jo, mira, quasi que em donava hasta gust i rimint. És que sé que en clar... I està agarrant ja ella el gust a que li està... És que li ha agradat el sanitari que m'ho ha fet el xic. El que m'ha agradat és participar Juanjo, la TS li ha agradat. El que m'ha agradat és participar en eixe A la merda del 2020, un especial que hem preparat amb molt de carinyo, moltes de les cares d'esta cadena i algun que altre convidat especial. Aneu a flipar perquè està super divertit des de Benidorm, l'hotel Benidorm Luxe. Ho veurem de seguida, però nosaltres ja hem anunciat per xarxes i també al començament del principi el telèfon que tenim per a que envieu de manera horitzontal un vídeo felicitant l'any o enviant-lo a la merda o el que vulgueu i ja ens han arribat els primers. Estem, aborronats, és que quina emoció. Tenim ganes de veure-ho. Vegem un poquet, no? Podem veure ja una miqueta d'aquests vídeos que ens heu enviat. I després seguim així. Des d'Alacant també enviem a la merda el 2020. ¡Feliz año! És que és l'any d'enviar a la merda. Desde Londres, pues desitgeu... Feliz año novenes. Un bon cap d'any. ¡Feliz año! Quina merda d'any, tu. Quina merda d'any, és que...
una lapicera molt llarga per apuntar les coses 2021. Un beset a punt i un altre pa Carolina i Eugeni. Adeu, 2020! Hola, Carolina i Eugeni. Vos desitge feliç any nou. Des de Vila-real. I a la merda 2020! És veritat que és un any que crec que estem més enviant a la merda l'any que s'acaba que rebent o desitjant és que tu saps l'any que han passat. És molt fort, tu saps l'any que han passat. Volem oblidar-lo o quedar-nos en les coses bones, poques que han passat, però que han passat, sobretot en l'interior d'algunes persones. Sí, perquè és cert que jo que sempre soc optimista, ja ho sabeu, jo trobo que igual d'ací uns anys, evidentment ara per a molta gent dirà, què estàs dient? No, però jo trobo que en els anys pensarem això i direm, ostres, el 2020 com va ser, tant recordes les mascaretes, tant recordes tot allò, serà una cosa... Anem a recordar aquest número de telèfon per a que ens envieu més vídeos, vídeos en horitzontal, si pot ser que hi sireu més en tota la pantalla, al 682 064 547 i el hashtag campanades a punt per les xarxes, per a Twitter. Nosaltres tenim el mòbil en la mà per a rebre-vos de seguida tot el que faci falta. Anem a la merda al 2020, l'especial. Anem a la merda al 2020. Molt important, és un programa que veureu ara, però quan s'acabi aquest programa tornem a estar nosaltres així per a fer les campanades, d'acord? Vull dir, no canvieu de canal, que nosaltres estem així per a rebre l'any, eh? No canvieu. Fins ara! Anem al sofà, a veure. Va, sentem-nos ahí. A veure l'embolic eixe, a veure com acaba, perquè s'han quedat a fosques, sense llum. Mira tanta llum que tenim així en la plaça de l'Ajuntament de València. I el tio Vivo este que no para de rodar. Ahí rodant el tio Vivo per ningú, que a mi està posant-me nerviós. A mi està posant-me nerviós. Fa cosa. Però escolta, que bonic està quedant el programa este, que bonic. Moltíssimes gràcies pels missatges que esteu enviant-nos, de que vos està agradant moltíssim este programa especial. No, però Eugeni, el que et deia, que a veure com queda, que es menjaran el raïm a fosques, jo estic preocupada, després connectarem a veure com acaba. Atenció, molt important, que nosaltres després tornarem a connectar en l'Hotel Benidorm, allà amb Berta Valles, a veure com solucionen este apagó, que s'han quedat sense llum. Però que xulo, de moment estem supercontents dels missatges que esteu enviant-nos. El que més es comenta, què és? Què dir, la gent, el que més està comentant és les meues cames! Dures, que com el primer dia! Que esteu totes mortes d'enveja! Bueno, això... Esteu totes mortes d'enveja, per favor, de les cames que tinc. Això i l'acordió de Maria Jesús. I l'acordió de Maria Jesús, tot s'ha de dir. De veritat. Bé, moltíssimes gràcies per aquests comentaris i agrair estos cameos que hem tingut de famosos com Chimo Bayo, Nacho Rodilla, Maria Jesús, Cristina Rodríguez, Carlos Marcos, Cartra Molleres, Màxim Huerta... Bé, canviem de tema. Com vos diem, després connectarem i volem seguir rebent missatges vostres. Tenim este WhatsApp 682 064 547 per a que ens seguiu enviant vídeos dels vostres pitjames, d'acord? I si éreu més afavorits, ja veureu, es graveu en horitzontal. Missatges de text també en poden enviar. Sí, que està perguent-se. Està perguent-se el missatge. No, WhatsApp, que és molt més senzill. Ens feliciteu l'any, comenteu eix especial a la merda del 2020, ens comenteu com veieu el piset, ens comenteu com ens veieu de guapos amb pijama i tot. Jo és que m'ha posat esta toqueta que tinc una gelor, és que tu saps la finestra oberta, el fretorro que fa. Parlant d'estilisme, m'aneu a perdonar. Per favor, Eugeni, una cosa, ara em poder enxufar l'estufeta. Ara encendrem l'estufa, lleva el mòbil, fica-hi el formatge. Fica-hi el mòbil en el formatge. Jo crec que ha arribat el moment
llevar-se el batí Vols i que dir vegau... Sí. lo guapo que està vestint en lliguem-nos-ho bata? ja i que se vega els pijames, perquè nosaltres enguany el convoi que havíem fet, tota la gent, era de que enguany presentàvem en pijama perquè tot el món hem dit la cara pintats com una porta. Sí. Però el que és de vestuari, enguany anem tots en pijama. Jo vaig ensenyar-vos el pijama que porte, ara veureu, és un pijama senzill, una cosa, jo crec que... Bé, d'anar per casa, escolta. Com són els vostres pijames? Volem vídeo, volem veure-vos. En aquest número de telèfon podeu enviar... Mira! Mare de Déu! És de seda! Avui més vara més que una anguila! Però escolta, per això si Més vara... No és un poc també d'hospital, que veig que vagin a pujar-me a planta? No m'ha quedat un poc així com de la fe? Però si sembles del Buckingham Palace, que per això és bo. I sí que pareix, mira, i és com de paper de plata un poc, així com molt lluent. Molt lluent. Però escolta, cuidao... Com s'esbara! Com s'esbara! El raso! Que quasi m'obri el cap! Com s'esbara! Mira! Mira com s'esbara, per favor! Per l'amor de Déu! Hola, ja no puc estar de la tia capitana! Que sí que sí que sona! Ai, com s'esbara això, per favor! El rei ficant a les palpentes! Ha d'anar a les palpentes de com s'esbara el braço. Geni, una cosa. Escolta, però ara que ho ensenya ella ja. Però què portes baix del pijama? Perquè això tan finiu, vull dir, si va volant per ahí, plim-plam... Però ara toca veure Carolina, el pijama que porta Carolina. Va, que estàs ahí tota xocada que pareixes una abuela. Ai. Va, alça't. Vols dir? Va, alça't a veure el pijama que t'has posat tu. Bueno. Va. És que jo estic molt bé així, que fa una gelor. Hasta que no enxufes l'estufa jo no m'alce. Va, veure el pijama. Vols veure'l? Sí, voleu veure tots el pijama que porte? Sí, ai, perdoneu, quin bac m'ha pegat. Va, surprise. Va, jo tanca els ulls. Tanca els ulls. Sorprèn-me, espera que no siga de raso, perquè si no no ens podrem abraçar. Tanca els ulls. Espera, així. Però què vas, en plan picardies d'estos o què? Bueno, vaig sexy, no anava a anar... Escolta, un dia a l'any no fa mal, saps? La roba interior, rotgeta, i aquestes coses que es fan per Cap d'Any. Va, m'ho llevo jo, què, a veure? Pots llevar-te, obri els ulls, obri els ulls. Rata mentirosa! Però, Eugeni, que no t'agrada? Que no estic guapa. És que ho sabia! És que ho sabia, que me la pegaria! Mira que havien quedat, els dos en pijama. Ja veia jo molt de misteri en Elsa per ahir, que no s'heu canviat com ens canviem tots els anys. En Elsa, que és l'estilista. Mira, Eugeni, jo no puc perdre oportunitats. No pega mal, tampoc, mira, tampoc no. Per a un dia a l'any que em puc mudar, com no anava jo a posar-me un trajón. Un trajón de, atenció, l'any passat te recordes que anava de Francis Montesinos, que és un dels dissenyadors més reputats i més reconeguts. Ja te l'has carregat, I enguany, una de les més punteres, Isabel Sanchís, m'ha deixat este vestidàs, que és impressionant, que és una joia. I escolta, ja que entrar al 2021 en bon peu, mudats. Sé que aneu en pijama molts de vosaltres, i jo també aniria, però escolta, un dia és un dia, mudeu-se. Si esteu a temps encara, mudeu-se. Ja em sap mal, però... No, però estàs molt guapa, molt guapa, m'agrada molt, molt bé. Bé, però això no és tot. Molt bonic, què passa? Això no és tot. Què més? Perquè no veus que si n'hi ha una llapissera? Sí. Una llapissera, atenció, atenció. Atenció, atenció, atenció! Què et sembla? Però... M'ha crescut el monyo en un moment. Va, ara este monyo dona molt de joc, saps? Ja veuràs que ve per a ballar sense parar. Tu te'n recordes d'un dels nostres èxits de les campanades del primer any, de la cançó del Titi, que vas crear per això, per la diversitat, per com som els valencians, una cançó molt xula, molt enganxosa, molt apegalosa, i que volem recordar cada any. Balla una miqueta, molta com el Titi.
Yo soy andaluz, pero me siento ya valenciano. Arráncamela. Soy una niña, ya soy una señora. Ay, ay. La nit de cap d'any, una música està sonant i no saps com has de ballar per a impressionar els del teu voltant. Estira el braç, sent el ritme de la llibertat, viu la vida amb felicitat i diversitat que encara no estan. Tots a una veu, ser sexual no és cap delicte. Llança un crit i molte invite, molte com el tititu, molte com el tititu, molte tu, molte com el titi. Que per molt que te critiquen, els que proven repeteixen, molte com el tititu, molte com el tititu, molte tu. El teu pit, com un himne estàs posseït, el titi i el seu esperit, pegar un esclafit enmig de la nit. Visca l'amor, treu les plomes multicolor, a la pista i de la lluentor que portes al cor, fes el motor. Tots a una veu, ser sexual no és cap delicte. Llança un crit i molte invite, molte com el tititu, molte com el tititu, molte tu, molte com el titi. Que per molt que te critiquen, els que proven repeteixen, molte com el tititu, molte com el tititu, molte tu. Està sonant i no saps com has de ballar per a impressionar els del teu voltant. Estira el braç, sent el ritme de la llibertat, viu la vida amb felicitat i diversitat que encara no està. Tots a una veu, ser sexual no és cap delicte. Llança un crit i molte invite, molte com el tititu, molte com el tititu, molte tu, molte com el titi. Que per molt que te critiquen, els que proven repeteixen, molte com el tititu, molte com el tititu, molte tu, molte com el titi. Tu molte Com el titi! Estic agarrat a la cua per no esparar-me, per no tornar a caure. Quina vergonya, quina vergonya. És que he sigut a l'eixir ahir i bueno, no passa res, estàs bé, no? Quasi el deixes els pinyos ahí, però estàs bé? Estàs tranquil? Estic bé. I de fet estic molt content de que... Si és que només faltaria un No, això em per faltaria acabar ara que jo pel 2021 vull que em lleven els brackets. Que ha vingut molt bé que recordarem aquesta cançó del Titi perquè estic molt content perquè jo estic fent-me ara un expert de música. De fet, tinc una notícia per a compartir amb tots vosaltres, també amb tu, Carolina, i és que molta atenció perquè a partir del 9 de gener esta casa, Punt Media, estrena un programa nou, un talent show musical que es diu Duel de Veus. Guaiteu això. Mireu, ahí esteu veient tot. El 9 de gener, este dissabte no l'altre. El 9 de gener, exacte, és un programa presentat per Àlex Blanquer, dissabtes a les 10:15, música en directe, que això no es veu en els programes ja a la tele, música en directe. Presentat per Àlex Blanquer. Veus en directe, presentat per Àlex Blanquer, ahí tenim dos equips i un jurat de luxe, Samantha, Eugeni Alemany, ahí estic jo, i Sole Jiménez. Això promet, un programa superxulo, a més, cada setmana tenim convidats, per exemple, Carolina, se'n vindrà allí també a valorar les actuacions, són dos equips de 5 i 5, se van retant i cada setmana pot ser que se'n va un concursant i entra un nou per arribar a veure quina és la millor veu de la Comunitat Valenciana. He de dir, i no és per quedar bé,
que volen i cresol el nivell que hi ha a la Comunitat Valenciana. Això ja ho sabíem, si és terra de músics, és que... Però sobretot la barreja d'estils, perquè hi ha gent que igual te canta una cançó de pop, que te canten un Mariah Carey... Clar, han de cantar diferents estils, sí, la dificultat. És brutal, és brutal. Que xulo, la veritat és que este any en Apomèdia sorprendrà. Comencem en eixa gran estrena de Duel de Veus, l'Alqueria Blanca, que està per estrenar, que tot el món ho espera. També la incorporació en Apomèdia de Màxim Huerta i de tot el seu equip, o sigui que tenim estrenes a punta pala. Ja ho ha dit Ferran Gadea, que des d'ací li enviem un bese molt gran, perquè ja sabem que està recuperadíssim. Menja, Ferran, va agarrar forces. No, que ell ens va contar que estava tan feliç de salut, ell, que s'ha primat i està content. No, i els agraïm a tots els que heu col·laborat en este especial des de Benidorm, que recordem que no s'ha acabat, que nosaltres estem així ara i després veurem el desenllaç. Val, vos recordem el número de telèfon ràpidament. Continueu enviant whatsapps i vídeos. 682 547, vídeos en horitzontal. I ara fem una brevíssima pausa. 30 segons, No res, pegar un glob del que tingueu a mà i tornem de seguida. Fins ara, No m'estiren més la cola, queden per a les 12 de la nit, les campanades, que ja sabeu, no hi ha que fer un màster per entendre la mecànica. Tots els anys és el mateix. Però si de cas ho tornarem a explicar. Primer, els quarts, tindreu una panoràmica del rellotge, de la plaça de l'Ajuntament, i després, ben a propet, el rellotget. I a més, un grafisme d'uns galloners de clementina per assenyalar-vos una a una les campanades, així fins a 12. O sigui, super senzill. És molt fàcil, d'acord? Molt senzill. Jo tinc una gelor... A més, tindrem... Tens fred? Sí, encén la catalítica, per favor. Tenim una... Ja hem recordat la dinàmica de les campanades. Vos estem llegint per les xarxes, ja sabeu, el hashtag campanades a punt. Aneu enviant-nos vídeos que vos volem veure. La catalítica, de tota la vida. Ves encenent la catalítica, que també ja t'hagués pogut modernitzar un poquet, Això dona calfora. No, ara s'estila això de pelé. Tenim vídeos. Diguem que tenim més vídeos de gent. A veure aquests vídeos. Anem a veure-vos de propet. Des de Potries. En pijama. Des de Potries. Vos desitgem un bon any i a la merda el 2020. Consumenat de Netflix. Ai, 2020. Ves-te'n a la merda. Molt bé. Desde Manuel, feliz any i a la merda el 2020. Des de Castelló i des de casa celebrem el Cap d'Any. A la merda el 2020! Des del carrer Lirat Azorín volem felicitar-vos les festes. Un momentet! Xics, bona nit! Hola! Som un exemple de ciutadania. Per què? Voleu dir alguna cosa? Sí, feliç any nou! Vas encendre-la, Amunt! Hola, bona nit! Així s'han muntat la festa encara perquè no pot ser d'una altra manera, però per lo menos vos desitgem un feliç any nou i això sí, no es quedem sense dir que a la merda del 2020! A veure, tenim la bola, a veure... pues no sabem com està la cosa. Molt bé, moltíssimes gràcies. Rebre missatges d'amics. Que ganes d'abraçar-vos a tots, de besar-vos. Jo vaig ensenyar l'estufa. Però ja ho farem. Falten 2 minuts per a les 12 campanades. Així, Eugeni està intentant... Jo no m'aclarim mai en les estufes estufa, és que... Ai, que olor a puta. Sort que tenim obert, Sort que tenim obert el balcó, perquè estem a punt de cantar les campanades i enviar a la merda del 2020. Ara què fas? Però que no s'ha... És que damunt no s'ha d'encendre la... Ai, senyor. A veure... Falta un minut! A veure, falta un minut només! Per l'amor de Déu! Que susto! Aneu amanint els galloners de clementina, clemenula, el raïm, te l'has pelat ja? Jo vull ficar-me un got ahí en aigua perquè... I els propòsits per a este 2021, quins poden ser desitjos, somnis? Ai, tolerància, salut, sobretot, faena, amor, humor, totes aquestes coses que ens han d'unir. I feu cas, tingueu trellat, anem en cuidado, això ho hem de frenar entre tots. On està el teu raïm, per l'amor de Déu?
Salut per a tots, sobretot. Mira, anava brindant en això. Minut! Queda un minut per a les campanades. Prepareu ja tot. Aneu preparant tot, brindarem Energia tots positiva junts, i a partir d'ara sí que una cosa, acabarem estant i ja ens hem de centrar en el que ve. El que ve segurament també demanarà sacrificis, també demanarà responsabilitat. Anem a donar pas per escoltar ja els quarts a la plaça de l'Ajuntament de València. Encara queda un poquet, els quarts han d'esperar, encara no són les 12 de la nit, atenció, prepareu-seu tot, els teus 30 segons. Desitjos que siguen els meus, tot de pau i de bondat per a la gent bona, de veritat, que ens puguem abraçar prontes. Nosaltres podem, perquè s'han fet la prova, que gust. Una abraçadeta per a tots. Ens abracem per tots els que esteu ara, que no us podeu abraçar. I després, atenció, tenim un espectacle pirotècnic, la pólvora no pot faltar. Vinga, us deixem que ara entreu al nostre balcó. Va, que ja són els quarts. Són els quarts, i atenció, que ja van les campanades, allà baix el voreu. Una campanada, la segona. 3. 4. 5. 6. Mira que bonico, cada campanada. Ai, com ho feia. 8. Ara que se me'n va per l'altre costat. 9. 10. 11. 12. Valencians i valencianes! Feliç any nou, feliç 2021, ja la merda del 2020, oblidem-lo ja, quedem-se amb lo bo. Sí que està bo, sí que està bo. Apretar i engolir. Anem a disfrutar d'un espectacle pirotècnic, per si no plaça l'Ajuntament. Oh, quina preciositat. Que bonico. Carolina, que content estic de rebre la llum. Quin any més difícil.
artística en recordar ara dels artistes falleros. Benvingut 2021! Emporta't esta merda, per l'amor de Déu! Ai, per favor. Ha sigut preciós, molt emocionant. Estic marejat. Estic marejat. Un castell només per a nosaltres. Això ho van fer a la Fallera Major de València. Han fet un castell així. I sort que tenim la nostra televisió pública de tots els valencians i valencianes per a gaudir-ho, també com nosaltres. En casa, tranquil·let. Que eres una cochinota, que estàs fartant i tot el rato. Mira com està tota la caïra plena de molles. Però primer volem veure vosaltres. Volem veure aquest vídeo que ens heu enviat. Bueno, moltíssims. Gràcies a tots per els missatges, per els vídeos com este. Des de Benidorm vos deixem a tots un feliç any nou. Y esto va por ti, Carolina. ¡A la merda 2020! Desde Xeraco. Feliç any nou. Mira, Eugeni, mira si estic gos, que no m'ha canviat ni el llavor de la camisa. Jo sí que m'ha mudat, jo sí que m'ha mudat. ¡Feliz año nou! A punt de canviar-te! Jo compte la gent que n'hi ha. Sí, s'estan portant tots molt bé, molt bé. Sí, Carolina, a la merda 2020. Exacte. A la merda! ¡Ale, para allá, home! Desde Corbera també diguem Ai, a la merda Molt bé. 2020. I feliç any nou. Quines ganes teníem. Ai, moltes gràcies a tots, moltíssimes gràcies a tots. Vull assentar-me, però és que això està una cochina, no sé en què torcar-ho. Això està una cochina, pues torca-ho, escolta, espolsa. On està la... Espera, que tinc una idea. No, sí, què dius? el postier. Mira que la cosa més d'esterinya ara. Com tota la vida s'ha fet. Per torcar la pols. De veritat, pues ara me'n poses. Que no vull acabar jo així en la cueteta que se m'ha quedat de rateta. Espera, que m'ho així, així. Posa-me. Igual que ho has llevat, ho poses. Jo te ho enganxe. Escolta, l'estufa encara no l'has posat. És bo, és bo. L'estufa catalítica ja ha sigut un fracàs. No, l'estufa la tinc allà. Sort que tenim mantetes. Saps què passa? Que jo ara, després de les campanades, no tenim res més a fer. Estem a casa, anem a dormir. Obri i se sofà llit. Ai, ens muntem ja al sofà? Clar que sí, ves obrir-lo. És que quedem a dormir així, suposo que molta gent també que esteu en cases d'amics. No, ara, que nosaltres hem de quedar a dormir així, anem a agitar-se. Anem a muntar-nos ja al sofà-cama. Anem a agitar-se. Anem a muntar-nos al sofà-cama. Tu saps com es desplega això? No, jo m'ho han explicat, però tinc... Devem escoixir. Jo, el problema d'escoixir, la moda, sempre ho dic, per a què t'han de coixir? Ja. Bueno, però després fan paper, perquè, escolta, t'abraces, ja que no podem abraçar a molta gent que voldríem. Que, de veritat, És que ara ja... A veurem. I jo que m'ha de... Agarra, que això és la bajera. La bajera, anem a posar-la. A veure com es fa.
Espera, és que no sé com va. A veure si s'aclareix. Ja està. Vale. Dóna'm el d'ahir. Posa. Perquè, clar, Vinga. ara això estarà fent-ho molta gent. Tira cap allà. Tira cap allà. Espera, colló. Tira, que no puc passar allà a posar la bajera esta. Ai, mira, posa-ho tu. Tu vas a dormir. A quin costat dors tu? Jo? Ahí? Jo a l'esquerra. Pues espera que te fico una empapador, que jo sé que tu tens de molta risa. Ahí al teu costat, fica't l'empapador, per favor. De veres, Va, publicitat, això són coses íntimes. Anem a publicitat, però tornem de seguida, a acabar este show. L'empapador ahí baix. Anem a publicitat, tornem. Colló, ja estàs dormint? Penses la meva dona, que gita i seguida s'adorm. Ai, és que, escolta, han sigut molts nervis, molta emoció, un any que volia que s'acabara per damunt de tot, per fi ja s'ha acabat. Jo ara ja m'he relaxat. Mira, jo t'espero en el llit, t'esperes, sí? Ara en gitaré jo. Ai, espera, que m'ha de llevar això. Ai, pues bueno, jo m'ho deixo així plegat. Penja'm el monyo per ahí bé. No, el monyo el deixo per així penjat. No, així me l'arbre, que me'n recorde. Ja està. Has vist? Jo al final m'ha ficat una cosa roja. Que això és portada, com a millor que ho porte. Les influències, que és una cosa color carn. Ai. Que és estupend. Sort, bé, molt bon any a tots, Ens seguim veient en a punt... Així la teua dona pot estar tranquil·la. Yolanda, no ho farem, perquè en eixa pinta... Pues ja saps el que diuen, Carolina, que no follen cap d'any, no follen tot l'any. Pues mira, no sé, igual hem de fer un esforçet. A veure, tira't cap a... Un esforçet, diu, perdona, ni que fora jo tan ugly. Bé, mira, però lleva les cadenes ixes, per favor, que com el tornes a pixar damunt et rovellaran. Ala, l'empapador el tens en aquest costat. Ai, moltíssimes gràcies. Molta sort, molta il·lusió per al 2021, que vagi tot molt bé, i nosaltres ja tornem la connexió a veure com ha passat això allà a Benidorm. Gràcies a tots, i el que hem dit, Gràcies a tots. Salut, faena, amor, humor, per a tot el món. I fer-ho més, les parelles. Va, a veure, va. Berta, com van les coses? Com van les coses per venir? Molt bona nit a tots, molt bona nit, Eugeni, Carolina, i feliç 2021. Encara que nosaltres encara no hem pogut celebrar-lo, no hem pogut menjar-nos el raïm, tampoc hem pogut veure les campanades perquè hem tingut un xicotet incident, se'ns ha electrocutat l'artista, sí, se'ns ha electrocutat. Jaycee Malaena. Quiero un peluquero, ¿hay algún peluquero en la sala, por favor? Ayuda. Bé, com diem, Jaycee Malaena ha tingut un xicotet incident, però no patiu, perquè dues persones que estaven així a l'hotel han decidit substituir-lo. Sí, substituir-lo. I tindrem una entrada del 2021 com toca. Bé, pareix que ja estan preparats. Vos deixem amb ells. Ai, que t'has deixat el tiramisú? Què fas ballant? Què vols celebrar, que has electrocutat a un tio o què? No, estic ballant per a baixar els quilos que m'has fet engreixar! Menja, menja, menja! Balla! Si la monotes te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Mare, mira-la, ja ha tornat a somiar coses estranyes, que sí? He de parlar amb don Julián, que li lleva aquesta medicació. Què, la morundanga?
Sí. Calla, calla. A mi això ja no m'ho lleva ningú. A mi això em dóna la vida. Xica! ¿L'has vista? Ai, mare, és tremenda. I elàstica? Éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano. Esta me gusta, me la como yo. Éxtasis, éxtano. Esta le encantaría a mis nietos. Entonces, Choriza, ¿te vienes conmigo a los Emiratos? No sé si te agradaré. Este moño no es natural. No me importa. I fume moltíssim. Me es igual. Mai podré tindre fills amb tu. Ni los quiero. Yo ya tengo nietos. Que no ho entens? Sóc un home. Bueno, nadie es perfecto. Pajaritos a bailar, acabas de nacer, bolitas de mover. ¡Auxíliame! ¡Socorro! ¡Socorredme! ¡Auxilio! ¡Abran! ¡Abran!